A l'Institut de Sales de Viladecans impartim el cicle formatiu de grau mitjà en farmàcia i parafarmàcia en la modalitat dual. La FP Dual és una alternativa a la formació professional tradicional, en la que es combina la formació en el centre educatiu amb l'aprenentatge dins l'empresa. En un entorn laboral real, es disposa d'instal·lacions, recursos i tecnologies que afavoreixen l'actualització dels continguts formatius. L'alumnat pot aplicar a l'empresa els coneixements que adquireix al centre educatiu, mentre acumula experiència laboral. La FP Dual aporta un valor afegit a les empreses, en la captació de talent i en la preparació de professionals en la cultura i els processos de l'empresa. El cicle formatiu de grau mitjà de farmàcia i parafarmàcia en modalitat dual és oportunitat, maduresa, innovació, il·lusió, talent i futur. Aquesta pot ser la teva oportunitat. Si vols ser alumnat o empresa dual, adreça't a l'Institut de Sales de Viladecans.